a la Guia de la Vall. En aquest espai trobaràs una guia d'informació turística, comercial i de serveis que t'ofereix la Vall de Camprodon. T'acostarem de forma visual a hotels, cases rurals i de colònies, hostals, càmpings, apartaments, restaurants, bars i cafeteries, tot tipus d'establiments comercials, empreses d'activitats i serveis turístics i empreses en general, professionals i de serveis. Tot el que busques, tot el que necessites. Un espai pensat per a les persones que viuen a la Vall de Camprodon i especialment per als que tenen la seva segona residència. I com no, a totes aquelles persones que volen venir a visitar-nos i desitgen una informació efectiva. En cadascun dels apartats podràs trobar vídeos promocionals, directoris de serveis, dades de contacte i un mapa de localització. A més, en la majoria d'ells podràs opinar, puntuar i aportar els teus comentaris i suggeriments. Tindràs oportunitat de participar en sortejos de productes i serveis oferts pels establiments i empreses col·laboradores de la Guia de la Vall. Informar-te és molt fàcil. Solament has de triar l'opció que més t'interessi i t'apareixerà tota l'oferta de la nostra guia. També pots escriure en l'apartat Cercar la informació que desitges trobar o bé el nom d'un establiment en concret. Benvinguts a la Guia de la Vall. Benvinguts a la nova televisió.